Diu la llegenda que en un poble català, on la gent per berenar prenia llet i cacaolat, hi havia un drac tenebrós que es menjava cada dia 4 cabres, 12 bous, 6 gallines i 3 porcs. De moment res no passava, perquè el drac n'estava tip. A la plaça tothom ballava fins ben arribada la nit.